Doncs ara ha arribat el moment que la senyora alcaldessa us vol adreçar unes paraules i fer-vos aquest encàrrec tan especial. Vosaltres heu de pensar què és el que no funciona a la ciutat, què és el que podríem fer millor, perquè la Barcelona d'aquí 10 anys, d'aquí 15 anys, la fareu vosaltres, Estic segura que en aquests mesos que us queden fins al 12 de febrer i amb l'ajuda dels i les mestres us sortiran moltes idees. I la ciutat de Barcelona us ho agrairà moltíssim. O sigui que teniu una responsabilitat molt gran, però també una feina molt i molt bonica, que és pensar com podem millorar Barcelona, com podem cuidar Barcelona perquè ens l'estimem molt, perquè és la nostra ciutat, i com es pot fer això escoltant la veu dels nens i les nenes. Molts petons i ens veiem al febrer.